Beniparra ja ha organitzat un típic esmorzar tradicional per celebrar el dia de la seva patrona Santa Bàrbara. Al llarg del matí, la gent s'ha reunit en harmonia per celebrar el dia amb l'esmorzar típic de la Torrà i després han anat a missa. Esta tradició celebrada durant molts anys té una gran importància per la seva població, perquè amb aquest esmorzar popular celebren el dia de la seva patrona. Celebració important a mantindre. Bueno, este esmorzar ja ve de molts anys enrere i la importància que té, bueno, pues que és la patrona del poble, vull dir, de Santa Bàrbara, que per coincidència sempre que és hivern pues no els dona la rellevància que com estiu, i per això celebrem la Mètode del Carmen, però la patrona de Beniparra és Santa Bàrbara. Per això pues ja du una continuïtat de molts anys i per lo qual pues té una rellevància molt d'això, perquè el poble, pues, bueno, com us pugueu veure, pues se reunim tots així en la plaça del poble. És un esmorzar de germanor i, bueno, se'n passen tot el millor que puguem. Sí, l'Ajuntament col·labora en el 100% en el que és l'esmorzar, per això se diu esmorzar popular, i col·labora en tot el que conduïs al gasto de tota l'esmorzar de Santa Bàrbara. Quants bocadillos i quanta carn s'han pogut repartir? Bueno, pues nosaltres teníem previst, segons dades de l'any passat, uns 800 bocadillos, i és el que hem fet. Vull dir, els entrepàs que han dut són sobre 800. Evidentment, com també hem pillat la setmana del pont, pues segurament sobrarà alguna cosa, però, bueno, el que sobre després ho fem en bosses i ho repartim a la gent més necessitada. El típic és la botifarrada de ceba, el que és el xoricet, les llonganisses i sobretot la panceta, que la cansalà que us agrada a tots, us agrada a tots molt. I qui són els encarregats de fer els bocadillos i la carn? Sí, bueno, com has pogut veure i comprovar, és la brigada del poble de Beniparrell la que s'encarrega de coordinar-ho tot, de ficar el que és la beguda en les neveres perquè estigui fresca i que estigui tot a punt i coordinat per al dia i per fer l'event.
Sí, bueno, és una tradició, hem seguit la tradició, la Santa Bàrbara és la patrona del poble i tenim costum des de sempre de fer un esmorzar popular i això és el que estem celebrant avui. Celebrem Santa Bàrbara i ho celebrem a través d'una torrassa al mig del poble que convidem a tots els, que, a tots els veïns que vulguin a això, a compartir uns moments d'esmorzar i de xerrar i de compartir. I bueno, pues ajuntem així tots els veïns i així passem un ratet agradable. Com es viu l'ambient? Pues bueno, ja ho has vist bé, la gent, i si solet i un bon dia, pues la gent, i fem un bocadillet, xerrem uns en altres, fem harmonia. De normal, avui també es fa la visa en honor a Santa Bàrbara, i bé. Hola, pues és una tradició de fa molts anys que estem celebrant en este poble perquè Santa Bàrbara és la patrona d'ací de la població i ho celebrem sempre un dissabte fent l'esmorzar, que ve tota la gent del poble, se reunim i passem un matí molt agradable. Bé, ja veus quin dia més preciós mos ha sigut, per mentira que siga desembre, no ha fet molt de fred i si fa fred s'acostem així a les brases i es calentem i molt bé, la gent se reuneix en grupets al voltant de les taules i res, pues, com si en lloc d'estar en un bar assegut, pues, estem així compartint el que és l'esmorzar. Pues fem un esmorzar d'embotits, que heu estat veient ahir, que fem una torrà pues, de llonganisses, de botifarres, de panceta. Comprem els productes, solen comprar-los així en el poble, i després pues, beguda, Coca-Cola, aigua, un poquet de vi. I a passar el matí? A passar el matí, sí. A passar... sí. Tu sols vindre sempre? Sí, sí, solen vindre tots els anys, estar així, pues, en la família, en els amics, sí. Molt bé, en família i en els amics. Almorzant, i ara fent el cafè net, i la veritat és que molt bé. Quina importància té mantenir aquestes tradicions? Perquè és una cosa que fa molts anys que se fa i que la gent ho disfruta i al poble li agrada vindre, entonces pense que és important que tots els anys se faça. Thank you.
Això que fan en venir per rei és algo espectacular, o sigui, per gent del poble, gent de fora. És un ambient que li dona al poble i jo ho veig tot estupendo, li dona molta vida al poble i el que és la germanitat que se fa entre tots és fenomenal i fonamental. Me pare molt bé. Tots els anys ho fan de categoria i estem molt contents. Que el claro que es fa tots els anys, el mal és que sí. I a mi me queda ja poc, ja tinc 82 anys. 82 anys o 28, no, 82. Sí. Bueno, estic molt contenta de que hagueu vingut perquè conegueu tot això, un poble xocotet, molt tranquil. Així, jo crec que ningú porta pistola quan tinc de casa i està molt bé, molt tranquil i molt bé. I això que ho celebren tots els anys està molt ben celebrat. La gent està contenta i avui que heu vingut vosaltres i la televisió, vamos, com se vol. Ah, jo, molt bé. Hi ha menjar gratis, que això està bé. I, bueno, en què has vingut? Amb ma mare i mon pare i amb el meu germà. Què t'ha paregut el bocadillo? Com estava i de què era? Bé, jo m'he ficat uno de llonganisses i panceta i ja està. Així seu molt bé. Visca Teniu... A mi com està l'almorzalet? Què li pareix que se fa? Preciós, molt bé, molt bé. Jo tenia que ser cada dia. Sabeu menjar el seu bocadillo? Jo sí. I que, en qui s'ha reunit, com ha sigut el veus, les meves amigues i el meu home, la meva neta, tots. El bocadillo està estupendo. I ara ja ni dinar ni res. Ja està completet. Ja està completet, sí. Això, el que passa és que ens unís més a tots i ens fa, pues, en un moment donat, reunir-nos tots els del poble i crear un ambient de fraternitat i d'alegria i compartir tots en un moment donat que ens ajuntem fenomenal. Thank you.
A la província de València hi ha una gran tradició, la d'instal·lar vetlles monumentals en mercats, places, centres comercials o parròquies. A València en concret podem veure el vetlem de l'Ajuntament, el del Mercat Central o el de la plaça de la Reina. El vetlem de l'Ajuntament de València es munta com cada any al Saló de Cristall i és un dels vetlems imprescindibles per a visitar cada any a la capital del Túria. Este vetlem realitzat per l'Associació de Belenistes de València consta d'un naixement de 36 metres quadrats amb més de 300 figures, 250 animals i més de 400 complements artesanals. Si ens moguem fins al Mercat Central de València, podem gaudir del seu vetlem, elaborat pels seus venedors. La seva elaboració ha costat més de 200 hores de muntatge, però està marcat per molta il·lusió. Esta construcció de vetlem, que ocupa l'espai que s'obri baix la cúpula central del mercat, porta com a materials suro, cartró i espuma de poliuretà. És un vetlem completament diferent a l'original, amb elements nous com el Palau d'Herodes, la cascada, camins, plantes i palmeres. Thank you.
Per últim, però no menys important, podem observar el Betlem de la plaça de la Reina, un Betlem que es fa a grandària natural pel Gremi d'Artistes Fallers i que porta com a novetat l'ampliació de peces. Este Betlem és una representació del naixement, els Reis d'Orient, pastors i l'Àngel Anunciador, que es pot contemplar a l'aire lliure durant totes les festes. Guadassuar celebra els 40 anys del nou trinquet de Guadassuar, trinquet que es va crear nou a causa de que en l'any 57 una forta nevada derrocara el primer trinquet construït. Esta celebració dels 40 anys commemora la inauguració que tingué lloc a l'estiu de 1978 del nou trinquet amb una gran quantitat d'activitats al llarg del dia. Les activitats han estat presents els fundadors del trinquet de Guadassuar, Vicent Ginestar i Juan Aparicio. Al llarg del dia, tant xiquets com adults han pogut gaudir del trinquet.
durant este matí han hagut partidetes de clubs i ara han fet, acabem de dinar, han fet una torra per als participants i ara van a jugar els xiquets una partida femenina i després una partida professionals. Esperem guanyar, esperem que la gent disfrute i això. Guadassuar és tot un referent a la pilota valenciana. Almenys dos de les quatre partides més famoses disputades de la història de la pilota s'han jugat a Guadassuar, una al Trinquet Vell i l'altra al Trinquet Nou. Encara que té 40 anys, estem celebrant el 40 aniversari, és el nou trinquet de Guadassuar. Nou trinquet, a més de que té una estructura de ferro era molt diferent dels que es feien antigament, és el nou trinquet de Guadassuar perquè n'hi havia un altre anterior que en l'any 57, jo no havia nascut encara, en una neva va anar a terra i està així mateix, així al costat paral·lel al nou trinquet de Guadassuar. Bueno, este matí hem tingut una partides de clubs de pilota, de amateurs, de gent aficionada, de Massamagrell, de la Pobla Vallbona, de Guadassuar, un altre més que ara no recorde, hem jugat una final també d'aficionats, gent que en el seu moment podia haver sigut professional, no ho va arribar a ser, però que juguen, tenen unes maneres de jugar a pilota molt bones i això és el que hem estat fent. Després hem tingut un dinar de germanor, he estat compartint taula en les persones que van fer el trinquet de Guadassuar, en Vicent i Juan. Ara després el traspassaren, però van ser molt agosarats de fer-lo perquè havien estat treballant fora en l'estranger i dels seus estalvis és que portaren treballant a Suïssa, van fer el nou trinquet de Guadassuar ara fa 40 anys. I això és d'agrair que persones que van tindre que anar fora perquè l'economia d'ací no ho permetia, bé, van pensar que quan tornaven ací era una de les coses que podien fer, era el nou trinquet de Guadassuar, que havia sigut tan famós ara fa 40 anys. Com hem dit, ha sigut partides d'aficionats este matí, ara en este moment mateix estem els clubs de pilota de tant del Xemessí com de Guadassuar, de Carlet, xiquets que estan jugant a raspall en diferents edats, ho estan disfrutant, la gent està mirant-los i admirant-los perquè saben que seran els futurs jugadors de pilota, i Guadassuar sempre ha tingut un nom molt gran dins de la pilota. Que jo sàpiga, s'han jugat de les 3 o 4 partides més famoses de la història de la pilota, almenys dos s'han jugat a Guadassuar, una en el Trinquet Vell i una altra en el Trinquet Nou, pràcticament a la inauguració, partida de fira d'este trinquet en el Xenovès, va ser l'eclosió del jugador Paco Cabanes, el Xenovès. Com no podia ser d'altra manera. El que passa és que pareix una cosa un poc estranya, que justament el trinquet, un dels trinquets que més és fama i està portant a la pilota valenciana, no és de titularitat municipal. Quasi tots els trinquets són de titularitat municipal, sin embargo, el trinquet de Guadassuar és de titularitat privada. Però bueno, justament avui, que ha estat així l'actual propietari també del trinquet, del nou trinquet de Guadassuar, hem estat parlant del possible futur del trinquet de Guadassuar. Clar, depèn de moltes coses, no solament de que un alcalde o un regidor sigui aficionat a la pilota, sinó que tot un poble tinga les ganes de que això perdure. És un trinquet privat, sin embargo és el trinquet que segurament més ompli tots els dimecres de partida, que és quan li correspon a Guadassuar. El trinquet està ple sempre, sempre són bones partides, un saber fer del trinqueter de Guadassuar, Dani, que és Dani Rivera, que encara que és de Carcaixent, els seus ancestres, el seu avi era d'ací de Guadassuar i està molt content d'estar-hi, està fent una molt bona tasca, recolzant les escoles de pilota que vinguin ací
i això fa que pensem que tinga un bon futur. I no cap dubte de que si l'Ajuntament de la Sort pot fer alguna cosa més, ho intentarem. Dir que jo des de que vaig veure la meva primera partida de pilota, per cert va ser en el Trinquet de Carcaixent, no a Ciutat de Suar, perquè així no n'hi havia, vaig quedar prendat d'aquest esport. Un esport en el que és com si estigués en el carrer i que la gent que està mirant la partida participa del joc. No és un mer espectador, és participa i parla, interacciona amb els jugadors, interacciona amb les altres persones. Tots tenim un jugador de pilota dins i també, com diu algun altre, és un lloc, un foro de conversa, de trobar-se tots els dies. Sempre ha sigut una societat de llauradors en l'hivern, quan plou, quan fa mal l'oratge, quan es fa pronta de nit. Bueno, el Trinquet i els llocs on es juga la pilota era un lloc de trobada i així se demostra. És a dir, avui és un diumenge per celebrar i aquest 40 aniversari està ple el Trinquet de totes les edats. M'agrada moltíssim que moltes dones estiguin ja avui així veient. Anem a veure una partida de raspall de dones, estic molt content que així no siga. I crec que és el futur de que al Trinquet, als llocs on es juga pilota, s'arrime tota la gent sense cap tipus de vergonya, que ho puguen disfrutar perquè és lloc de trobada, no sols de fer esport, que avui els esportistes, els jugadors de pilota, es preparen molt bé, sinó és un lloc de trobada, on comentar quines coses passen en el poble. En el poble del costat se fa comarca, se fa terra en això. Sí, bueno, jo crec que la presència femenina en la pilota està incrementant-se molt en tots els àmbits, sobretot a nivell de pràctica. És una de les federacions ara mateix amb més llicències femenines. N'hi ha ja primeres figures en el món del raspall i bueno, jo crec que el fet d'incloure en l'aniversari d'avui una partida de raspall femení de jugadores de la comarca és important i és una senyal d'eixe progrés que està havent en l'àmbit femení en la pilota. Segurament l'assignatura pendent és encara la part de l'aficionada, no? La presència de dones en les trinquets per veure partides, més enllà de les familiars dels jugadors i bueno, pues en això estem, no? La pilota és un món que enganxa moltíssim, que és addictiu. Quan el coneixes és difícil desvincular-te. Per tant, jo crec que a qualsevol dona que li interessa l'esport en general i que li agrada la pilota en particular, si vens a un trinquet, repeteixes. Per tant, jo crec que el més important és donar-hi aquest primer pas de vindre a assistir a una partida, siga de raspall, siga d'escala i corda, perquè segur que repetiran i que, bueno, que a poc anirem omplint els trinquets també de dones. En la Pobla de Vallbona la veritat és que la pilota està molt viva. Gràcies en part al món faller, tenim un campionat de pilota faller al carrer on juguen uns 400 jugadors en les 7 falles que tenim al municipi. Ja fa un parell d'anys que n'hi ha competició femenina de pilota i gràcies a aquest tiró que té la pilota en les falles fa un parell d'anys que dins del club de Galotxa de la Pobla de Vallbona es va crear un equip femení, bueno, un grup de xiques. Són ara mateix, crec que són unes 14-15 xiques les que estan jugant. La setmana passada tinguerem un equip finalista en segona categoria en l'EDICOM i bueno, la veritat és que el creixement ha sigut progressiu. En la comarca nosaltres juguem sobretot escala i corda, és el que hi ha a Galotxa, que és el que juguen les nostres xiques, però sí que és de veres que moltes de les xiquetes que comencen en les falles passen després al club i a competicions federades. Bueno, jo crec que és molt important en el món de la pilota el combinar el que és la iniciativa privada i el suport institucional, no? En el cas de persones com per exemple
exemple, Dani Rivera, a través de l'empresa Trinqueter, l'acte d'avui, aquest aniversari, el que intenta és un poc pues, això, no? Donar-li espenta a la pilota, ajuntar a gent procedent del món amateur, del món professional, aficionats, en una jornada de germanor com esta, és molt important, però ha d'anar de la mà de l'esforç institucional. No? Nosaltres en la Pobla ho tenim molt clar en aquest sentit i bueno, l'any passat adquirirem el Trinquet, que no era de propietat municipal i ara ja ho és, i bueno, ara mateix estem fent una inversió molt forta que unida al canvi del piso de l'any passat, pues, la idea és cobrir-lo per poder un poquet aprofitar la instal·lació en tots els moments de l'any. No? Aleshores ja dic que és molt important aquesta col·laboració entre la iniciativa privada i les institucions públiques. Thank you.